No, pues Jones. Antoni. Yo pruebo al cellers de Badal, que son un cellers del Bages molt coneguts y que fan molt bona feina, per aquesta, si us fixeu en aquesta foto, perquè han posat en valor una cosa molt curiosa, que són les barraques de vinya amb tina, que no és només la típica barraca de vinya que els pagesos hi guardaven les seves coses, sinó amb tina, és a dir, que com que el Bages en el temps de la filoxera de França era tot vi, aleshores el vi, per no traslladar el raïm lluny, el feien allà mateix amb unes tines, no? I aleshores això, que ha estat restaurat per la Diputació de Barcelona, tota l'estat del Bages, hi ha moltíssimes, són bastant extraordinàries a visitar, doncs els cellers a Badal han fet l'experiència, de moment és només una experiència, d'elaborar un vi amb una d'aquestes tines, com es feia abans. I és una demostració de com el vi actualment ja no és només un producte de qualitat, sinó que també busca aquest valor afegit del territori, del paisatge, i de tornar una mica als orígens. Em sembla que és una iniciativa molt bonica que ajuda també a dinamitzar el territori i posar-lo en valor.